Dani Carbonell. Soc empresari agrícola, tècnic superior en Administració i Finances i estudiant de Dret. Em presente a l'alcaldia del nostre poble. En Compromís, pensem que les eleccions locals no les guanya una persona, les guanyen els equips. Per això, hem fet un gran equip de persones preparades, treballadores i compromeses. Estem preparats per governar al servei dels nostres veïns i veïnes. Us demane que el pròxim 26 de maig ens dones la teua confiança. Ens dones una oportunitat per millorar el nostre poble.